Bona tarda, benvinguts a De la mà de la cultura. Avui ho dic amb la boca molt petiteta perquè tenim dues grans dones. Prèvia a la setmana el 8 de març, el Dia de la Dona Treballadora, tant avui com la setmana que ve aquí vull tenir dones. Però no per parlar de lluites i grans esforços, sinó dones reals. Dones que potser sí que han lluitat per moltes coses, entre elles la cultura. Per tant, estic molt ben acompanyada avui. Maria Boigas, Teresa Ibars. Hola. Com anem? Una meravella. Anem molt bé avui. Bueno, nosaltres ja hem fet una petita pretertúlia, però encara tenim mitja horeta per treballar-la més. A mi m'agrada perquè avui us tinc aquí i teniu moltes coses en comú. La Maria, editora, club editor. La Teresa, Atles de l'oblit, aquest atles, aquest trencaclosques de Calgori. De Calgori. I amb això anem a una cosa, les arrels. Les arrels, les dones, el matriarcat, el patriarcat. Parlàvem de pubilles, parlàvem d'hereus, parlàvem de la colometa. Però hem de pensar, perquè hi ha molta cosa. Com veieu les arrels, les vostres arrels? Com a dones, fins on heu arribat, tot el que heu viscut? Com ho transmetríeu? Què diríeu? Per mi les arrels són unes quantes persones. I ja està. Molt bé. Crec que per la Colometa també. Sí, perquè ara l'hauré de rellegir, Maria. Sí, ara m'heu donat feina les dues, eh? Sí, sí. Teresa. Bé, per mi les arrels, a banda de ser unes quantes persones, són molt potents, no? I tenen les arrels, a vegades tenen pèls, no? També que no acaben de ser una arrel neta i polida, però, ostres, te donen moltes de les formes d'actuar que tens o que tinc jo, les dec en aquestes arrels, que són unes arrels dures, de camp, molt calvinistes, molt de l'esforç, molt de... I, bueno, això suposo que el llibre es nota, i a mi es nota molt perquè sóc una persona absolutament disciplinada i ho dec en aquestes arrels. Home, i a més és que tu tens una experiència primera d'infància en què la comunitat de la gent d'un poble és primordial. Totalment. Jo m'he criat a les ciutats, per tant, m'he criat en un hàbitat en què tens el teu nucli i a fora hi ha la gent que és molta, que és molt diversa i que sol ser desarrelada, perquè la ciutat és el lloc del desarrelament, vulguis que no, en un sentit gens ni mica negatiu, en un sentit descriptiu. Per tant, són experiències de vida molt, molt diferents en el seu origen, si més no. I tant. En el seu origen, però has tornat a Barcelona, has comprat Club Editor, l'editorial del teu avi, sí. El Joan Sales, sí. Has tornat a les arrels. La Teresa no va marxar. No. No, no has tornat a les arrels. No he tornat a Barcelona, he vingut. Molt bé. És que això... Veus? És justament, dic que no, sí. I estic dient una mitja mentida, perquè en part tens raó, però en part no. Molt bé. I és aquesta l'idea, és que hi ha vides que realment l'arrel pot ser molt forta, jo no et diria que no en tingui, en tinc una i de fortíssima, però és molt el culleret humà que fa de transmissor d'una sèrie de coses, perquè és molt prim, si vols. Per tant, jo m'adono que... Jo em pensava que tornava a Barcelona i arribant a Barcelona vaig descobrir que no tornava enlloc, que jo estava descobrint un lloc que no era com em pensava. És el que diem, no? Passen els anys, les perspectives, les mirades i les coses canvien i ens pensem que tornem al mateix, però ja res és el mateix quan un torna, sigui on sigui, no? En aquest cas, jo penso que a mi és una història que m'agrada moltíssim el fet que hagis també pogut comprar, estar en Club Editor, treballar des de casa. Sí, sí, quina sí. Meravella! Això és una meravella. Sí, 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 com sí, ho portes sí. Això de treballar des de casa? La Teresa deia que era molt disciplinada, tu també treballes des de casa, però és més relaxat. O tu també ets molt disciplinada, Maria, en això? Jo no sé si és més relaxat. Diguem que... No sé com ho vius tu. A mi els llocs que serveixen per treballar, els llocs especialitzats em fan molta nosa. És a dir, treballar en un lloc fet per treballar en general em fa passar les ganes de treballar molt ràpidament. Necessito que formi part d'un tot, on pots cuinar, per exemple, o pots escombrar. Ara anava a dir. O, saps? O, on hi ha els moments en què... Sí,
ben bé. I també el soroll de la vida, si vols, les coses que m'agrada molt més. Això suposo que també depèn de si has estat ensinistrat en una cosa o en l'altra, més a més del caràcter. És a dir, que en aquest sentit m'agrada molt. També és veritat que és més... és una mica totalitari quan treballes a casa teva el treball. No estàs treballant tot el dia. Perquè en realitat no separes bé els àmbits i, i per tant has de fer, no sé, rituals una mica curiosos també per tancar certes portes mentals i dir ara prou. Jo anava a dir que en aquest aspecte també sempre he treballat molt a la cuina. Sí. La cuina és per mi l'àmbit natural de moure'm, però perquè de petita també ja era l'àmbit on s'ha fet tota la vida. No? I estudiava pels exàmens a la cuina, amb la mare que em preguntava la lliçó, no? Com a dic i diu. I ara que tinc a dins de casa un espai que ja me l'he fet per a treballar, continuo treballant a la cuina. Ho estic molt bé. He fet un gasto enorme que no servirà per... ornamental. Continuo a la cuina. Sí. Això sí. I faig el puré, o faig les magdalenes. Ai, calla, que ara no sé què, tornes a entrar, no? Sí. Sí, sí, per acabar d'agafar la cua d'una idea i per interrompre. Sí. I a mi això m'ha passat i a tot arreu on he viscut, a més, la cuina sempre ha estat central. I no n'era conscient, però vaig arribar a viure en un lloc en què entraves per la cuina, era un pis parisenc, però el primer que trobaves era la cuina. I com que era grandeta, ningú anava més enllà, per tant era un pis cuina. Entrar per la cuina, també. Sí, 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 no és... sí, sí, tens tota la raó. Sí. I que d'altra banda són cuines obertes, que aleshores tota la casa, quan cuines... Claro. Es veu. És la cuina, sí. Les cuines. Avui sou les convidades vosaltres, però jo me n'aniré pensant en quants records m'arriben quan parleu de tot això. I tu has dit, no sé si servirà de res, no, per guardar els llibres, les vostres biblioteques. Què en diríeu de les vostres biblioteques? Teresa, Maria, qui comença? Jo diria que tinc una biblioteca molt compulsiva. Bueno, com qualsevol... bueno, jo penso que molta gent que ens agrada llegir tenim biblioteques molt compulsives de temporades que les tens perfectament delimitades. Aquesta és la temporada, jo què sé. Dic una, no? Eddie Quarto, no? Buah, allí tens tot. I és molt compulsiu. Que després veus que falten coses perquè també compulsivament el que m'agrada ho deixo i no sé mai en qui ho deixo. I tinc molts llibres, però molts, és que penso, ostres, aquest el tenia. I és, la relació amb els llibres és molt compulsiva amb mi, però per comprant, tal com m'arriben i tal com tornen a sortir, que en deixo molts. Però bueno, la biblioteca és un punt que bueno, m'ha fet fer obres ara mateix, perquè ja no música diem, no? I són importants i sóc molt fetichista amb els llibres també. Tinc la col·lecció de la, bueno, la que va encetar, sí, que va encetar son padrí, no? Sí. Que el meu sogre era, estava subscrit i s'havien cartejat i tal. I bueno, jo agafo aquells llibres i no sé, el dia, qualsevol dia que agafo un llibre d'aquells, penso, ostres, això ha tocat Joan Sales o ha tocat el meu sogre, o quantes històries hi ha aquí en aquestes tapes, no? I les restauro, perquè el paper era molt trencadís. És important la biblioteca. I n'hi ha molts que són autèntics monuments d'allò de fetichista total. Sí. Jo no en sóc gens de fetichista, o molt poc. Suposo que també per ofici. Perquè bé, jo els fabrico, els llibres, i per tant de llibres n'entren sense parar. N'entren molts que pots tenir una curiositat molt restrictiva per ells. És a dir, que no és aquest viatge d'un lector, sinó que és la recerca d'un editor, i per tant jo purgo molt la biblioteca, i com més anys passen, més la purgo. És a dir, que quan veig que un llibre no necessito tenir-lo a la vora perquè em faci companyia, el deixo fora, que se'n vagi a altres mans. I per tant, doncs, la biblioteca, com més va, més s'aprima. És paradoxal, però és el que està passant. I els únics llibres que són realment per mi relíquies, que n'hi ha, són llibres que van ser els grans descobriments, si vols, d'adolescència. Hi ha algun llibre concret que sí, que no vull extraviar-lo. Bueno, i si s'extravia, què hi farem? Però que el guardes, eh? Sí. Clar, i després hi ha autors ultra representats
i literatures absents. És aquest contrast, és que t'adones que per més que t'hi dediquis, que tinguis afició, que intentis que diré el meu temps lliure, pràcticament es divideix entre llegir i anar a acampar a l'aire lliure. Són les dues coses que faig, diguem, de manera molt intensiva, i tot i així són literatures senceres que no tinc ni la més remota idea de com són fetes, de quines són les grans figures, de quines són les grans aportacions. Sabem com de tot, sabem, tenim quatre pedres, encara que ens pensem que tenim tot un paisatge construït. Jo en tenia quatre i ara només me'n queda una, em sembla. Sí, com més camino, menys pedres tinc. I penso, ostres, què et queda per fer? Però m'agrada escoltar-vos, m'agrada el que diu la Maria. A mi m'agrada, ara penso, parlàvem de tornar i de retornar, i me'n vaig a l'Atlas de l'Oblit quan comences aquest viatge amb el llibre. És molt curiós, i jo quan vaig fer la ressenya també vaig posar, no?, que marxem i quan tornem res és igual, les coses han canviat. Mm. I sempre hi ha qui ja ens ha substituït, no?, especialment en els pobles petits que fan aquesta vida de conxorxa. Però expliques molt bé com et van arribant els records a mesura que vas fent aquest camí de tornada, no? De tornada a casa. I que no és res mai igual, ni el paisatge, ni els sentiments propis, ni les persones, que moltes ja no hi són. Vull dir, quan tornes o vas a un lloc, és absolutament el que deia la Maria, és un lloc nou. És un lloc nou, vull dir, no té res a veure, perquè estic segura que si alguna persona avui en dia fa la segona part de l'Atlas de l'Oblit, perquè ell té un altre paisatge del mateix lloc, és que no tindrà res a veure, perquè tot és com a molt efímer, no? Vull dir, no, res no dure massa. Res, dure, si no durem altres. És això la paradoxa, és que mira que durem poc, sí, però durem més que les coses. Sí, és molt estrany. El que passa és que al mateix temps el teu llibre és un llibre que afina la mirada de tal manera que vas veient el rastre de les coses que ja no hi són i canvien molt la percepció. Em parlava l'altre dia, mira, amb una amiga comuna, i ho dèiem, quantes coses que aquest llibre toca en tres paràgrafs i que són importants i que no necessàriament hi has donat mai importància. Per exemple, jo des que vaig llegir el teu llibre, que als pobles, quan veus una casa grossa, amb un portal de pàrquing gros, amb força ciment i tot això, t'ho juro que he canviat completament la meva manera de veure-ho, perquè veig al darrere una família que se n'ha sortit. Sí. I és que no hi havia pensat, saps? Mm-hmm. No hi havia pensat, no hi havia pensat. Tu et quedes amb, és bonic, no és bonic, segons l'estètica d'algú que no forma part d'un lloc i que simplement es preocupa d'unes certes harmonies entre el paisatge i les cases d'un poble, i que no saps mirar les cases d'un poble com mires la cara d'algú. I quan mires la cara d'algú no només mires si és plàstica, sinó que està expressant mil coses. Doncs fas això, mirar el paisatge com un paisatge, com una cara. I, uh-huh. I el moment en què parles de quan arriba l'aigua allà on no hi havia aigua, i que és el començament d'una esclavitud. Clar. És una altra, això és increïble, també. Una altra forma de viure. És increïble quan parles d'això. Sí, sí. Bueno, és tot un altre món, és un món en evolució constant, no? I tot allò que sempre sabia, que veus fotos de, no sé, de la meva padrina quan era jove, que tot se veia molt vell. Però és que quan arriba l'aigua realment veus vell, el que ja es ve vell de... Perquè el poble era el poble de sempre, no? I les fotos antigues es veu, doncs, el terra malament, les cases desconxades, però la gent no ho veia o no ho vivia com que vivien en un poble vell. Era la pàtina. Sí. En canvi, arriba l'aigua, arriba el progrés i tothom se fa aquestes cases, que tenen sempre un menjador el dia que venen els convidats, sí, i està sempre tancat. Sí. Sí. I llavors, de sobte, es veu tot molt vell, no? Sí. Sí, sí. Perquè viuen a la cuina. Noies, viuen a la cuina. Que és on hem anat a parar. Menjador de nou, sí, perquè tothom viu a la cuina, però sí, quan l'obres és vell. I això és una lliçó de vida, eh? La vida s'ha de viure. La Maria ha estat a París, ha viscut a París, has viscut també a Xile, estàs vivint a Barcelona. També són viatges de canviar coses, no? Tu, que has llegit el llibre de la Teresa, podries aplicar-te aquest inici de llibre de
tornar a Aitona, tornar a París, tornar a Barcelona, tornar a Xile? No, perquè realment és que aquí és on hi ha una diferència d'experiència, que és el que dèiem al començament. Un poble té una mica a veure amb una família, crec. Malgrat sí. tot, és com, vulguis que no, les persones d'un poble estan vinculades les unes amb les altres. Les persones d'un país o d'una ciutat, no. Però hi ha el barri, hi ha el bloc de pisos. Molta gent sí. parla del barri, no? dels barris de ciutat, no, Maria, en el teu cas? No. Barcelona potser més que París, Santiago sense cap mena de dubte, no. Perquè a més no és que no hi hagi barris, però que aquests barris són, pràcticament són classes socials i són planetes diferents. És que són planetes diferents, saps? Ja no és aquesta idea d'un és del Putxet i l'altre és el Gervasi. No, és que no, no té res a veure. I una ciutat de Sud-amèrica no té absolutament res a veure amb una ciutat mediterrània, absolutament res. I per tant, la relació que hi estableixes, per això et deia, la meva arrel és de persones, perquè realment, i d'algun moment, que no et diria d'algun lloc, són moments les arrels, perquè no és un lloc, és el que vas viure en aquell lloc. Primer perquè, i després perquè dèiem també, perquè les coses canvien tan de pressa que ni se t'acudeixi tornar-hi en aquell lloc si tu estàs buscant una cosa teva. Perquè tens moltes possibilitats de sentir-te expulsat i escopit, perquè ja no és allò. És més, és la negació d'allò. Tu has anat en un lloc que associaves amb un territori encara buit i verge, i et trobes en un territori perfectament equipat pel turisme. Bé, què té a veure amb el que tu havies conegut? Res. O, pitjor encara, és això, la caricatura. Jo tinc un lligam sentimental fortíssim amb Siurana, que és el lloc d'infància. Mira, ja t'ho diré, no hi puc anar. És que no hi puc anar. Llavors, hi ha gent més dúctil que jo, hi ha gent de més bona edat que jo, tinc un germà enamorat de Siurana encara avui, jo no puc. És que no puc, em cau l'ànima als peus. I és un extrem, perquè és veritat que és com el Cadaqués del Priorat, bé, amb tot el que això comporta. Sí, sí, clar, evidentment. Tothom va a Siurana. I sobretot és que és una cosa que veus que cada vegada que hi fan una cosa que figura que és per arreglar-lo, tu tens la sensació que és un desastre total, saps? I és discutible això que dic, però el cert és que si jo vull retrobar Siurana, no he d'anar a Siurana, he d'anar a un altre lloc. Aragó, per exemple, que és el que intento fer. Perquè m'enyoro, és a dir, que la busco, però esclar, la busco, l'he de buscar. I jo crec que això és una experiència freqüentíssima de molta gent de molts llocs del món, d'altra banda, eh? Perquè és tot el món que s'ha accelerat d'aquesta manera salvatge. Sí, que sí que ho ha fet i sí que és veritat que els paisatges, moltes vegades hem de tancar els ulls i obrir l'ànima per recordar com eren i què hem viscut allà. Has de tancar els ulls i tapar-te les orelles bastant sovint, també, sí. Perquè aquest, el paisatge sonor, és encara sí. més catastròfic que el visual, t'he de dir. Sí. És que no han deixat res, ni els espais, vull dir, jo que sóc de poble també, com la Teresa, és que s'ho carreguen tot. Aquesta pau i aquesta tranquil·litat ja és... Has de buscar oasis, has d'anar fugint cap als oasis i fer-t'ho teu. Noies, em doneu molta feina avui. Jo quan marxaré amb tota una barreja de... I m'agrada treure això. Marxaré sacsejada pensant també en com m'ha canviat la vida i amb això enganxo amb una cosa que vas dir tu que m'agrada molt. He fet molt els deures aquesta setmana, Maria. Jo tinc molt mala memòria del que dic, és a dir, que no sé pas què parles. No, una frase que m'agrada molt sobre els llibres, que penso que és molt important. Els llibres, quan els obres, tant de... En el teu cas vas dir sacsejar. Parlem de dones que som de... Bueno, més o menys, no crec que distem massa en època i en edat, i que hem viscut moltes coses. I els llibres que ens aconsegueixin sacsejar, és fàcil que obriu un llibre i digueu, ostres, m'agrada. Que sigui un llibre de contracorrent, que un llibre que qüestioni, un llibre rebel. És fàcil trobar aquests llibres per vosaltres a les lectures que heu fet últimament? Mira, és que no sé si contracorrent i rebel, entenc el que dius, però són paraules que ara s'han fet de mal utilitzar, perquè...
Bueno, podríem mirar les dues vessants, la que és didàctica, de dir no, jo no haig de ser com són els altres perquè jo vull ser com jo sóc, i la de fer-ho en plan heavy metal, ja ho diré així directament. Sí, i sobretot no, és que hi ha llibres que remouen, perquè sense, t'anava a dir, sense proposar-s'ho ben bé, vull dir que no, jo diria que més que res és buscar llibres on hi hagi veritablement una intel·ligència sensible i llibres en què cada paraula és com una xarxa de pescador que reté una emoció passada per una intel·ligència. És això. Això no necessàriament és anar contracorrent. La Colometa no va gens ni mica contracorrent, ella segueix el corrent i el corrent se l'emporta, i és un bri de palla al mig del corrent, però és un bri de palla sensible. I això, segons com, és molt més commovedor que un rebel. És això, és no oblidar que hi ha una consciència sensible en cada individu d'aquest món. I això és el que fa la literatura, que a mi m'interessa. Teresa, a mi me passa molt exactament el mateix, no? I estàs com molt cansat, almenys jo, no sé, tu pot ser encara més perquè t'hi dediques ofici, d'agafar llibres que et cauen de les mans allò esgarrifosament, no? Perquè, bueno, està ben construïda la frase, està ben dit tot, però que no hi ha per mi una cosa que és veritat literària, vull dir, no estan arrodonits, no? I, bueno, i em passa molt sovint, jo reconec que començo molts, que no els acabo, però molts, molts. Ara, el que realment te fa connectar amb algo, bueno, pues, hi ha editorials que saps, molt, com a molt assegurat, no? Que l'encertaràs, i per sort ara a Catalunya estem bé amb unes editorials que estan traient molt bona obra, i després si són coses que dubto, jo tinc una tendència sempre a anar cap enrere. És a dir, me sol interessar molt la literatura, posem una data de 50 anys cap enrere, perquè penso, bueno, ha durat... S'ha filtrat. Això està filtrat. Ha passat el pas del temps, que ja és un bon filtre, no? I si encara hi ha gent que el torna a reeditar, és que ha de ser molt bo, no? I per això tinc molta tendència, jo diria que som més lectora de... Entenem per clàssics, coses com la Rodoreda o Joan Sales o Stephen Zweig, Joseph Roth... Vull dir que tiro molt cap enrere perquè vaig com a segura que, bueno, agafaré el llibre i segur que vibraré, perquè hi ha molta literatura que no em commou absolutament gens. Bueno, i això m'ho de passar a tota la gent lectora, no? Bueno, jo abans d'editar era poc lectora de la literatura estrictament contemporània, bueno, de la literatura del meu present. Sí. Molt poc, però és que molt poc vol dir poquíssim, poquíssim. També. Algun autor, evidentment, esperava que publiqués cada llibre nou, era una festa. Evidentment que n'hi havia, però era minoritari. Ha estat ben bé l'edició que m'ha portat. I t'he de dir que m'agrada que m'hi hagi portat, perquè és, no deixa de ser un exercici molt fascinant de veure què produeix una època. Encara que hi hagi tot de llibres que em deixen que ni fu ni fa, sí. Però dins d'aquest ni fu ni fa, aquests llibres estan treballant uns temes, triant uns llenguatges, jugant amb el lector d'una manera que són símptomes. I que són molt interessants des d'un punt de vista no literari, si vols. Des d'un punt de vista polític, segons com. I no et parlo de llibres que parlen de política, et parlo de novel·les, però per saber quina relació amb el món estan intentant desenvolupar aquests llibres. I en aquest sentit és molt expressiva la literatura del teu temps, t'està dient moltes coses. I el que és fabulós és quan un llibre escrit ara se't fa evident que és una obra mestra. I que és una obra mestra que el material que ha treballat és el material del teu dia a dia, simplement. Sí, sí, sí. I això és dels moments en què realment entusiasma la literatura contemporània. És, això és un miracle. Tenia exactament el mateix que qualsevol altre i ha fet això. Sí, sí, destaquen, no? Jo penso el llibre vostre que tant ha destacat, del Fugir, que és una joia, és un llibre rodó, és una joia, té una sensibilitat i un saber fer, i, bueno, no sé, és molt rodó, és un llibre que és contemporani, però n'hi ha molts
que hem dit, que no em passi aquesta cosa, vull dir, amb aquest meu avi, com m'hauré emocionat moltíssim. I a més és un llibre que conté molt, que conté molts territoris molt diferents, que conté molts plans diferents de la vida interior, que poden ser uns molt analítics, d'altres al contrari, completament d'entrar en la fosca del sentiment, en la fosca, vull dir, no acabes de saber què és allò que passa, que passa. És un llibre que té molts nivells i moltes portes, i és un llibre menut, és a dir, que ha necessitat relativament poca paraula per abraçar un territori molt ample, i és veritat que és molt bonic de veure la trajectòria al·lucinant que ha fet aquest llibre, perquè en un any, a part que ha tingut una, que és el principal, una acollida de públic espontània molt gran, molt generosa i molt variada, és un llibre que no para de guanyar premis, que són premis que fan il·lusió, perquè són premis amb uns jurats al darrere que engresca. I em sembla que, a més, el punt de naixement d'aquest vol va ser també aquest títol tan bonic. Sí. Fugir era el més vell que teníem. És un senyor títol. Sí. És un senyor títol. Que estic xerant ara, escoltant-vos a les dues. I Marta, estic prenent molta nota. Sí, molta nota de moltes... Bueno, Club Editor ja... A veure, tu parlaves precisament que tu ja saps que depèn de quina col·lecció compres. Ja vas sobre segur. Sí. Jo crec que amb Club Editor ja vas sobre segur. Mm. Clar, tu parles molt bé també de les editorials. Cada editorial té un públic. Mm. Cadascú, sí. Vull dir, si vols un llibre senzill d'entreteniment, pla, me'l llegeixo 5 minuts, ara el deixo... Segons què, ja no t'ho pots llegir. Vull dir, hi ha gent que no vol pensar quan llegeix. Hi ha gent que llegeix per distreure's i hi ha gent que llegeix per aprendre. I depèn del que li interessa. Club Editor, com el definiries en aquest Abans sentit? Abans que res, és el plaer de la gent que disfruta llegint. Molt bé. És això. És, de la gent que disfruta llegint. Això exclou molta gent. Molta, per desgràcia. Però també inclou gent que no ho sap. Per tant, has d'estar tota l'estona preocupant-te d'aquells que no formen part a priori del teu grup. I aquest és el joc, és ampliar la família, si vols. És, això és molt important, però és això, és a dir, és... perquè abans que res s'ha de tenir molt present, i em sembla que tots els grans artistes ho saben, abans que res és a través del plaer que es comunica un artista amb els altres. Aquest plaer pot prendre formes molt diferents, igual que qualsevol plaer. El que és completament no plaent per l'un serà el contrari, el paradís per l'altre, i això és un fet que hem de reconèixer. Diguem que és veritat que els llibres que publiquem a Club Editor no corresponen al que s'entén, diguem, per entreteniment en el sentit més de matar el temps. No es tracta de matar-lo el temps. Es tracta de complir amb una cosa que em van fer un lema de Sant Jordi un any, que era els bons llibres no maten el temps, l'omplen. És aquesta idea de que un llibre és una cosa que pot eixamplar el teu temps i eixamplar l'intensitat del teu viure, si vols, perquè obren una vida que no és la teva, però en què tu tens tots els sentits en alerta, tota l'atenció completament desperta, i quan tornes a la teva vida, tornes ric d'aquesta perspectiva, que és com una petita llum que de cop i volta et fixes en coses de la teva pròpia vida que han canviat de lloc. És la màgia de la literatura, que no és un camí d'aprenentatge en el sentit científic, ni d'exploració en el sentit científic, però que en canvi té molt d'exploració i té molt de pregunta i té molt del plaer de pensar que el que per tu és evident en realitat podria ser d'una altra manera. És això, és aquest trontoll. I quan parlo de sacsejar parlo d'això, no és una cosa de dir-te una novel·la que t'atrapa pel coll i et sacseja i et deixa tirat a terra. No, això a mi no m'interessa gens, ni mica, si vols. És ben bé aquesta idea que entres en un llibre i de cop i volta replanteges les evidències, una per una. I al mateix temps estàs assegut còmodament en un sofà i prenent un vi o un cafè o el que a tu t'agradi, interrompent quan estàs tremolant massa. És que no hi ha res millor. Perquè al cine no pots dir-li, escolta, ara estic patint, atura't una estona, deixa'm anar a prendre una Coca-Cola. No, ets víctima d'allò que veus. És una altra cosa. M'agrada la mirada de la Maria, editora i lector, escriptora i lectora.
Escrivint el llibre, en les de l'oblit, que poc pensaves tu que això aniria a publicar, jo ja ho sé, que tu l'escrivies i no pensaves en que això sortiria a editorial, també et va anar sacsejant aquest atlas, aquest trencaclosques que vas anar fent? No era massa conscient de què estava fent realment el que vaig acabar fent. Tenia molt clar de que durant aquests 3 anys que jo dic els anys de finals de l'Alzheimer del meu pare, tenia com molta necessitat jo mateixa de perpetuar temes, no? O de reflexionar sobre personatges o situacions que havíem viscut amb ell, no? Però no era massa conscient. Va ser quan vaig acabar que me'n vaig donar compte que el subconscient, per una vegada a la vida, que sempre em dona molta feina, aquesta havia fet una bona feina, vull dir que t'ho havia pintat en majúscula. Sí, sí. A mi sempre li tinc que fer mal, subconscient, que el tinc molt suelto, però que havia fet una bona cosa perquè, sense jo donar-me'n compte, havia fet un atles, que de fet a mi de petit els atles sempre he dit que m'havien agradat moltíssim, no? I que, sense donar-me'n compte, a través de que no s'oblidés segons què, bueno, havia acabat fent el meu clima, el meu paisatge, la meva gent, els meus personatges, no? I bueno, sí que m'anava commocionant. Hi havia contes que quan els llegia jo mateixa bueno, no sabia si estarien bé o no, perquè això ho dic encara ara, tot el que escric mai si està bé o no, no? Però que sí que jo m'emocionava molt. I hi ha un treball també molt de recerca. Segons quines parts del llibre, vaig anar als arxius, també va sortir la Teresa Historiadora. Home, hi ha el capítol, els capítols primers, que són justament els de més distància analítica, el que descrius, el poble, quasi com si fossis una guia turística d'aquelles antigues, però amb cada capa de temps que ha deixat rastre aquí i allà, i després aquella en què descrius les estacions, el pas de les estacions al poble, aquell capítol és meravellós. És meu d'estació. Aquest és meravellós. Hi ha un llibre, no sé si l'has llegit, del Guillem Frontera, que es diu La mort i la pluja. No. Ah, llegim-lo. Vinga, un mes. A la biblioteca. Sí, sí. És un gran llibre. I té a veure, té un capítol preciós que es diu L'ordenació del món, que és la història d'un noi, d'un nen, que va ser, doncs, estudiant amb mapes i amb atles, i van descobrint el món mapa per mapa, i quan arriben del seu territori, que és Mallorca, s'adona que el seu poble no hi és. I li sembla una veritable tragèdia. No existeix. És aquesta sensació de no existir. És a dir, si no sóc a l'atles, no existeix. Sí. I aquest nen es torna geògraf. És una meravella. Va, apuntat. Teresa, no sé, a veure, no sé si et sento molt bé jo, espera. Ara, sí? Jo crec que sí. Bé, sí, perquè acabem, anem acabant, perquè sense... Molt bé. Sí, perquè no estem quietes, que això ja dic que ho faria bé, que no hi hagués amunt i avall. Però bé, escolteu-me una cosa, m'agrada molt haver-vos tingut, m'agradaria que amb el programa, perquè ara és així com jo us veig, no? Et veig a tu amb aquest amor a la terra, amb la teva Aitona. Et veig a tu, Maria, amb tot el que has viscut de ciutat, però t'imagino treballant i llegint i aturant-te quan tremoles i prenent aquesta infusió o aquest vi a casa, a Barcelona, que és una arrel també, suposo, no? Sí. Una petita, encara que sigui, sí, sí, no és sense persona, cap dubte. Però la casa ho és. També com Incerta Glòria, que també és una petita, potser, arrel, diríem, no? Aquesta... Clar, són aquests trossets d'atles, també, no? D'aquest trencaclosques del teu atles, també, que tots tenim. I us imagino, doncs, a tu a casa, treballant, llegint, gaudint a la cuina, avui me'n vaig amb aquesta idea, i a tu, també, que per comptes d'utilitzar la biblioteca et poses a treballar a la cuina, i això m'agrada molt, perquè això és la nostra quotidianitat. El que ens fa reals, no? El que ens fa gaudir de la vida. El que ens fa menjar. També. Això també, jo és que m'he posat molt poètica. No, menjar en tots els sentits, de nodrir-se, de guanyar-se la vida, de comunicar, d'assegurar la base, és que és això. No? Sí, sí. I una cosa molt de vida primària darrere dels llibres.
feu una gran feina les dues. Jo penso que és molt important tot el que feu. M'encanta haver-vos tingut avui. És que estic, bueno, jo ho deia, no? Començar feliç. Hi ha programes que nodreixen també l'ànima. I penso que tots els nostres telespectadors hauran fet una llista llarguíssima de literatura, de llibres. Esperem que els gaudeixin, igual que els heu gaudit vosaltres. I jo també marxo amb la meva llista. Tu també, no, Teresa? Sí, sempre. Esteu convidadíssimes a tornar. Moltes gràcies. He estat encantada. I res, no us atureu. Les dones d'avui en dia que llegeixen a la cuina, no hi ha cap problema. Això és la vida. I vosaltres, doncs res, ja ho sabeu, avui he fet aquesta passejada per una vida quotidiana, però una vida que pot ser molt literària, que és per gaudir. Sempre us ho dic, llegiu, nodriu-vos, com diu la Maria. D'art, llibres més grans, més petits, lectures, mirades, tot. Esperem haver-hi posat aquest granet de sorra una setmana més. Els que ens acompanyeu, que jo sé que n'hi ha que ens acompanyeu cada setmana, i res, ens retrobem la propera. Nosaltres tampoc ens aturem. Us esperem a la de la mà de la cultura.